Això que esteu escoltant i veient és un fragment de Ferides, és una òpera catalana i en català amb partitura de Jofre Bardolet, músic i compositor de 25 anys. La va estrenar quan en tenia només 23 i ara torna als escenaris de casa nostra. Jofre, bon dia i benvingut i moltes gràcies per estar avui amb nosaltres, acompanyat de la Judit Muñoz, del Joan Garcia, del Joan Espuny, que també ens acompanyen, i després ens interpretareu un fragment, un tastet de Ferides, que torna. T'ho esperaves? Home, la veritat és que quan vam estrenar Ferides, que va ser el 2021, va ser a Vic, que és la meva ciutat, clar, allò va ser un gran format, diguem-ne, amb orquestra simfònica en directe, i a partir d'aquí vam dir que, ostres, perquè la cosa pogués tornar a ser una realitat algun dia, calia potser treballar una mica en una reducció, sobretot el que fa la part instrumental. Llavors vam fer aquesta reducció i a partir d'aquí vam poder tornar a portar l'espectacle dalt dels escenaris i és com es podrà veure properament a 3 teatres molt importants del país. Home, es veurà a Reus, a Manresa... I a Calaf. I a Calaf també. Dius que és una òpera d'estil mozartià. Correcte. Tu ets molt fan de Mozart? Sí, és el meu... Què té Mozart que t'ha atrapat? A veure. És el meu compositor per excel·lència. Jo des de ben petit, jo escoltava la flauta màgica a casa els diumenges al matí, diguem-ne. La seva música m'ha atrapat sempre. I va haver un moment que jo tenia 17 anys i vaig tenir la necessitat de compondre una òpera en el seu estil, a nivell d'homenatge, diguem-ne, però que fos en català, que era, evidentment, un dels pilars fonamentals del projecte. Fantàstic. Ferides? De què va Ferides? Què explica? Ferides és una òpera que es situa en el tram final de la Guerra Civil Espanyola, perquè jo volia que, com que la història, evidentment, volia que fos en català, doncs que aprofitar un episodi de la nostra història recent com a col·lectiu que ens digués coses a dir. I em va semblar que la Guerra Civil era perfecta perquè és un episodi que no fa ni 100 anys i a vegades sembla que, ostres, que l'haguem passat per alt bastant ràpid i home, penso que és operísticament dona molt de joc, no? Perquè les trames d'amors, desamors i de conflictes funcionen molt bé. Escolta, has compòs òpera, has compòs suites, cantates, sardanes. Amb quin estil et sents més còmode? Una mica de tot. M'agrada, efectivament, com comentes, fer diferents coses. Penso que això és el que és interessant també com a músic i com a compositor. De fet, ara també estic una mica immers en el món del teatre musical i de la direcció d'orquestra també. Efectivament. Llavors, és el que a mi m'agrada i el que humilment m'agrada fer i explicar com visc la meva vida artística, de manera polifacètica. Doncs amb tota la humilitat del món i tota la grandesa de l'òpera que has composat, sí que tenim moltes ganes d'escoltar un tastet de Ferides. Així que endavant, quan vulgueu. Som-hi. Ja estava escrit el meu destí. Que enjust el món que me'n vol bé. És cruel però dolç també. Aquestes mans cobertes de sang, cobertes de sang. Deixa'm mirar-te un cop més. Cobertes de sang, cobertes de sang. Deixa'm mirar-te un cop més. M'han fet així de mena fonedissa. Podria dur el bes d'un benjamí. M'espera el cel i el meu nom en lletres d'or en la història de l'alçament. M'espera el cel i el meu nom en lletres d'or en la història de l'alçament. En la història de l'alçament. Així és el meu destí. Així és el meu destí. M'espera el cel i el meu nom en lletres d'or en la història de l'alçament. M'espera el cel i el meu nom en lletres d'or. Ni tan sols sabia el teu nom i ja em semblaves un àngel. No sabia com et deies, però ja em tenies del tot amarat al teu costat. No et serviran paraules dolces. No et serviran per més
un cop més. Sí, sí, així és el meu destí. Deixa'm mirar-te un cop més. Deixa'm mirar-te un cop més. No disparis, Núria meva, per sempre t'emparediràs. No disparis, Núria meva. D'aquest fragment de Ferides, a càrrec de la Judit Muñoz, del Joan Garcia, del Joan Espuny, òpera Ferides del Jofre Bardolet, que podreu tornar a veure, si ho desitgeu, pròximament al Cursal de Manresa, al Teatre Fortuny de Reus i al Casino de Calaf. Moltíssimes gràcies a tots per haver vingut avui al Tot es mou. Ha estat extraordinari. A més, els coneixes, Lluc? Tu els coneixes, però sou de Vic tots. De casa. De casa, tots de casa. Tots els coneixem.